A Reus ja s'ha iniciat la instal·lació de l'enllumenat i els motius nadalencs de pels carrers de la ciutat. Enguany s'ha incorporat per primer cop al Raval de Sant Pere i seran més d'una vintena dels carrers i places de la ciutat que participaran en aquest enllumenat. El suport econòmic municipal per carrer és del 70% del cost total i inclou la seva instal·lació, el manteniment i el lloguer. També s'ha licitat la il·luminació de diferents espais públics com són les places Mercadal, Prim i Llibertat, els arbres del tomb de Ravals i els barris de la ciutat, alhora que equipaments privats, com és el Pallol, també han començat ja la instal·lació. L'encesa a la ciutat es produirà, com sempre, el 25 de novembre.